recordo gens. Pues, i van vendre el vi, les senyoretes, i tenien els diners en el nas. Quan se n'anaren a València, endur-se els diners. Entonces, els lladres, que antes n'hi havia moltes quadrilles de lladres. Bandoleros. I d'aixòs. I no sé com es van enterar, o algú ho diria, o s'ho degueren pensar, o jo què sé, no sé. La qüestió és que ho sabien i anaven al mas. I la nostra tatarabuela, bisabuela de la tatarabuela nostra, pues diu que va veure vindre una quadrilla i es va veure així encara de sospechosos i es va dir a les senyoretes: amaguen els diners i entren ahí dins al quarto eixe i jo els tancaré en clau i amagaré la clau i no isquen per res, que venen una quadrilla que em pensa que són lladres i venen a pels diners. I les senyoretes diu, pues mira, van agarrar els diners i van posar els diners dins d'una calça i van tirar la calça al retrete, retretes d'aixòs que n'hi havia antes. I com eren els diners d'entonces? No era la bassa. Eren de plata, eren monedes de plata. Pensé que era una bassa. No, la bassa va ser després per netejar-ho, que va anar l'abuela a netejar. Les van tirar dins del retrete. Els retretes d'aixòs que n'hi havia antes, que era una gerra i després una madera damunt en un forat. I van tirar que eren monedes de plata, els diners eren monedes de plata. I va tancar a les senyoretes en un quarto, va agarrar la clau i va amagar la clau. I se'n va eixir altra volta a la porta del mas. I van anar els lladres eixos i diu, què volien? Diu, pues, venim que sabem que estan les senyoretes així, que han venut el vi i volem que mos donen els diners. I la tatarabuela eixa nostra diu, no. Hola. Diu, les senyoretes així no estan, les senyoretes estan en València. Diu, no. Ho sabem ben cert que les senyoretes estan així. Diu, que no estan així, que sí, que estan així. I en vista de que l'abuela no treia trellat, i l'abuela estava en estado, i estava ja prou grosseta. Diu, ala, gites ahí damunt de la taula eixa. I l'abuela, com? Que res, la giten allí, com si fos un cerdo que anaren a matar-lo, agarren un cuchillo, igual que mataven els cerdos, vosaltres en recordeu antes, en el carrer, i es tacaven ahí, doncs així van gitar a l'abuela. Damunt de la taula, la nostra tatarabuela era. Que ho has sentit comentar jo, sí. I diu, l'home i els fills més majors estaven en els bancals treballant i estava ella soles en el mas, no n'hi havia ningú, va ser valenta. Què va fer? I va dir, diu, ai, mire, és que vull anar al retrete. Diu, pues, si vol orinar, orina ahí. Diu, no, és que no és orinar, és que és l'altre. I diu, uno diu, pues toca, deixem-la anar, que vaja. I la van deixar anar, i ella, per una finestra, que diu que no s'expliquen com va poder eixir ella de la manera que estava, i lo alta que estava la finestra eixa. Diu que se'n va eixir per la finestra eixa i va arrencar a córrer carretera avall i va començar a xillar, lladres en el maset, lladres en el maset, lladres en el maset. I van eixir gent del camp i del poble de Benilloba, es van sentir i van agarrar les escopetes i se'n van anar corrents en les escopetes. I en això, un dels fills, que tenia ja fills més majors, antes quan tenien tants fills, uns eren més majors, altres eren més xicotets, un dels fills, al sentir xillar, clar, van acudir l'home i el fill també. Primer va acudir el fill, l'home és el que estava més lluny. I el fill agarra l'escopeta. I els lladres d'aixòs, al sentir xillar, se'n van anar. I van acudir la gent, els lladres ja no estaven, i diu que el fill, amb l'escopeta apuntant, va veure un bulto lluny i encara l'escopeta, i era son pare. I tira un tir, i gràcies que no va acertar, si no es mata son pare pensant-se que era un lladre. T'imagines? Vaya. Bueno, continua, i què va passar? Jo, de tant sentir-vos-ho contar a vosaltres. Mira, jo ni me'n recordo. I després,
Hola, va agarrar la clau i va obrir la porta i va dir a senyoretes, hola, ja poden eixir. I van eixir a senyoretes. Diu, pues hola, ves al retretet, traues diners i vés-te'n a la bassa i llava-los. No et comptes. Encara la van fer... Ese va ser el pago. Ese va ser el pago. I encara li va tocar a d'ella escarbar allí en el retrete, traure els diners i anar-se'n a la bassa. Aquí a la bossa tatarabuela. A la tatarabuela. Tu imagina't de que va salvar la vida. Veus? Veus? I ara dic jo, tot això que passava abans, no creu que per molta evolució que hem tingut, o que estàs comentant tu ara, de que fan fer turnos, que baixen jornals i tot, no creu que no s'ha evolucionat tant? No. S'ha evolucionat tecnològicament, d'una manera o una altra, però els fets continuen sent els mateixos. Continua havent esclavisme. Sí. Continua havent esclavisme. Sí. I això sí que ho ha contat, la tia Maria Michel me'n recordo jo, Sí, elles ho contaven molt bé. Que era molt valenta.